primavera, tancat a casa o enfeinat, mirant-nos per la finestra, cada dia més atabalat. Per fi ha arribat el temps de festa, anem al poble del costat, que tinc tantes ganes de gresca, avui no em facis esperar. I posa't aquella samarreta, tu ja saps la que vull dir, aquella que gairebé ensenya el que voldria només per mi. Tots! I munta-t'ho bé, ara és moment de passar-ho bé, canya a l'estiu, veu salta al riu i munta-t'ho bé. Treu-te la son de les orelles, els amics t'estan esperant, potser una dutxa d'aigua freda serà el millor per començar. L'estiu espera en cada poble, tota la nit de rock and roll, amb canya fresca i de la bona, avui no podràs dir que no. Res més absurd que quedar-se a casa, remugant per la calor. Si cada nit donen 4 passes, podem anar de festa major.